Nosaltres treballem amb la idea de que es facin les eleccions. El país necessita les eleccions, el país necessita un canvi en el govern i per tant nosaltres treballem per complint les indicacions que ens marquin en cada moment els experts, treballar per, de fet el govern està treballant perquè això es pugui produir com s'ha produït a tants altres països. Per tant, en aquest sentit, el que farem és complir totes les restriccions que s'han estipulat, però alhora treballar perquè es pugui produir aquests comicis el dia 14 de febrer.